I l'altra coalició, Bloc Iniciativa Verds, també ha sigut víctima del vot útil i de la divisió de l'Esquerra Valenciana. La coalició era conscient de la dificultat d'aconseguir que Isaura Navarro entrara al Congrés dels Diputats, però esperava millors resultats. Resignació. Així és com es prenien el resultat electoral a la seu que la coalició Bloc Iniciativa Verds havia organitzat a l'Expotel en la ciutat de València. La candidata Isaura Navarro explicava el resultat per l'efecte del bipartidisme i el ninguneig que alguns mitjans, en especial Radio Televisió Valenciana, han dedicat a la coalició i destacava la importància dels vots rebuts per tal de fer créixer la coalició de cara a les eleccions del 2011. Teníem molta il·lusió, el resultat és pitjor del que desitjàvem, però en qualsevol cas el fet de no tindre els mitjans de comunicació, cada vot que hem aconseguit val molt per a nosaltres. Cada vot val per 10 respecte a les altres formacions, perquè precisament quan costa més arribar a la gent, aquests vots signifiquen que és gent que està apostant per tu 100%, per aquesta coalició electoral que el que vol és sumar. El que volem és sumar molt més de cara al futur. Volem arribar al 2011 sent més encara dels que som ara, sent una coalició més ampla i més gran, perquè l'esquerra té que estar unida i per això tenim les portes obertes a tota l'esquerra.